Hola, benvinguts a Cardats Games. Com podeu veure estem a... El Sueño del del Cazador. Cazador perquè ens han matat la bèstia del clérigo, que és el primer boss, encara que és opcional. I en teoria hauria d'haver vist el camí fins allà, l'únic que hem tingut un problema amb la capturadora i continuant des d'aquí. Per cert, al meu costat està en Neko, que Bona. no ho ha saludat encara. Bones, molt bones. I el que farem serà continuar des d'aquí. No hem fet res, no hem pujat de nivells, el que hem fet és comprar 4 o 5 vials, que a més els han gastat. Per tant, no és que us perdeu gaire cosa, només us perdeu l'aparició majestuosa de la bèstia del clérigo, que apareix des de dalt d'una catedral, però vaja, que no... Ja tornarem a veure-la i lluitarem contra ella. Tranquils, que encara segueix viva. El que hem fet és anar a buscar la bèstia, que és el primer boss, perquè si no, aquesta noia no t'apareix, no pots parlar amb ella. Hola, querido cazador. En este sueño honorable y yo los Com podeu canales observar ara, seguiré a reforzar. serveix per pujar de nivell. Muy bien, déjame acercar. El nivell 10 és bastant ridícul encara. No tenim per pujar a nivell. Doncs clar, si ens han matat ens han perdut el programa. Anem a buscar els ecos a la bèstia. Adiós, querido cazador. Encuentra... Aquest era d'una banda nostra. Consumo de poder. Campana de convocació. No tinc online, poc falta. Planta de pacientes o Yardan Central. Tu jugues, tu dius on te vols anar. A Yarnam. Yardan. Farem una mica de... Farmejarem una mica d'ecos de sangre i pujarem de nivell. Jo el que faria ara seria anar a farmejar, però ja pensant de cara al joc. Què vols dir? Que no- Explorant. Farmegem mentre explorem. Clar, jo aniria cap a la zona de les clavegueres. Perfecte. Doncs... Com jo em perdo una mica per aquí, ja m'indicaràs tu per on s'ha d'anar. Però amb spoilers o sense? Et dic on hi ha els... Bueno, va, intentarem fer-ho al modo tradicional. És que no té gràcia el joc si pensi que no tenia els perills. Esquerra, no? Que és el que hem tallat. Ah, sí, per cert, han obert aquesta porta, que... En aquest joc no hi ha checkpoints més enllà d'aquestes faroles que vas trobant en els diferents districtes del mapa. El que hi ha són Comencem. moltes portes que connecten tot el que és el mapejat. Bàsicament el que hem fet Al vídeo anterior hem obert la porta i hem mort abans de la bèstia del capturador. El programa del capturador es veu al vídeo però no s'ha gravat gens d'àudio i no és qüestió de penjar-ho així. Granotes. Insisteixo en la... Sí, En aquest joc no pots jugar, no, cap a l'esquerra, ara. Esquerra? En aquest joc no pots jugar, sí. No pots jugar en cooperatiu, aquest joc. Oi, És que mira, perd tota dos. la gràcia. Dos senyors d'aquests. Va, apostes. Creus que els mato? Em maten? Et pelen, però no en mates ni un. Mira, plantejarem a un. Hola, maco. No en peles ni un. Vine aquí. Fos tu que vulguis. Vine aquí, maco. Tu, ara que ho veig, tenim una UCD, ara que ho veig. Com ens vam trobar l'estil? Ostres! M'han vingut els dos. Molt bé. A veure... Ui! Vale, fugirem una mica. Que gastar vials. Merda, el quadrat. Cobarde. No sé com... És la meva estratègia? Mira. Planner. Ara només em vindrà un. Sí. Sí, veus? I podràs amb una, no? Espero que... Però no marxis, cabron! No, és que aquest arriba fins aquí. L'ordinador diu que arriba fins aquí. Umba! Molt Vinga. bé. Ui! Oh! Un de mort. Molt bé, bueno. Pressió. Agafa que aquest et dona vials No, sí, normalment. però... No vull que em vegi l'altre fins que no estigui preparat. Pues ja estàs preparat, no? Carrega. Hòstia. Umba. Hòstia. Fuig. Marxem? Sí, no tinc brio. Molt bé. Aquí, molt com bé. un pro. I jo aniria... No. Ah, sí, sí. No. Que deia que no. L'únic que sé que aquí hi ha un ascensor. És l'únic que sé de tot això. Sí, però apreta la X, tio. Pujarem per dalt. A veure què. Espera't. No. Aquí? No. És per on he vingut, no? Sí. No, sí, has... Podies passar per aquí evitant els dos colossos aquests. Ah, que fill de puta, em vens aquí. M'intentes matar. No, bueno, clar, jo vull jugar, tio. Per dalt? No, per dalt no. Bueno, no sé què hi ha per dalt. Em sembla que hi ha un objecte. Pues anirem a Vés a buscar mirar. l'objecte ara. Sí,
són... Anirem cuidado perquè segur que hi ha... No, ja Ah. això. No sé No hi ha si... enemics? No salten? Va, Fio de això no. sangre? Volia veure si donava una pedra de sang que se deixa pujar l'arma. Però que això és com el Dark Souls, les almes, no? Que et donen ecos gratuïts. Estic baixant. Ah, mira els gossos. Quantitat. En aquest joc són capaços d'escapar i perseguir després per veure. Aquí hi havia un de... Aquí hi ha més. Aquí hi ha un objecte. Ui, ai, el veurà o no el veurà? Sí, hem passat abans per aquí. Ok, podrem pujar algun nivell, però de moment continua. Mira, una altra Molt bé, doncs. Eres cazador. Si no he picat a la porta. Entonces, ¿conoces algún lugar seguro? Això més endavant de... Quan ho hagis guanyat en el primer gos obligatori ja podrem fer-ho. I escales avall. Mira, mira. Mira, una partida individual, no he gastat ni una bala, ni una! Sí, però ni m'ha tocat. Això és nivell. Aquí hi ha una altra. Va, anirem a la teva. Arma grossa. Jo tenen una mica més de vida, eh? I una. Hòstia, Sí, hi ha un tirador per allà. més camperos. Vial de sangre. A veure si em dispara. Mira. Fill de puta. Sí, Què fas? Mirem el teu joc. No vols tirar per dalt? Però he vingut una mica i em porto un pany d'hòsties. I a sobre em dóna bales. Què més puc demanar? Bueno, has estat 5 i n'has... Molt bé, No havia d'anar per aquí, no? Hòstia, fill de puta. Vale, aquí no n'hi ha. Molt bé, Vale, tio, està molt bé. unes rates m'han... una mica lletges. Marxarem després d'aquesta mort humiliant a mans de... Ja ha passat el temps, ja? d'un grup de Ratigates. Portem 9 minuts de vídeo, tranquil. Encara podem fer una mica més de camí, no? Vestido. No pots comprar aquest vestit per anar amb ell vestit? En Yamcha... Sí, el vestit noble... Sí, En Yamcha amb aquest vestit jo crec que li diria molt. Arma. Sí. Aquest. Jo passo. Adéu. Ves? T'has deixat un tio allà. Què ha passat, ell? Ves-hi per baix, amb els dos gordos. Passo. A mi m'envies? Cabron. Ets el subjecte de proves. Tu tinc la teoria que quan avancis s'obrien les portes i vindran atacats per darrere. En aquest joc ja pots estar aquí. Llavors, la possibilitat serà recuperar els ecos que es puguin. No, potser una tirat allà al rat. Llavors, sí, després. Algun camí ha d'haver-hi. Algun. No hi ha unes escales que pugen, no sé si aquí... No has caigut fins a baix a tot, has caigut a la meitat. Amb estil? Jo el que faig, ho faig amb estil, no... Clar.
Hi viu per aquí. L'he matat. Era un miniboss. Què més podria? Els boss són els que no... Per cert, has deixat aquí una porta per... No ho recordo bé, ara. Molt bé, vale. Però pensava... Ara ja no pots tornar. Aquí què? No hem de preparar, a veure, tio. No te m'has dit que n'és. Mira, aquí hi ha No hi ha objectes. ningú. Mira, hi ha objectes. Sí, allà hi ha una porta. Bolsilla de sangre. Ui, són pedres, pedres! Ah, el bracet també és bo. I aquest... Veus quin problema hi ha? Que si li foto per la cara encara cauré jo. Ah, Veus? Ho he dit o no? i tu has caigut? On has caigut tu? Perfecte. I el problema és que, primer de tot, jo no volia venir aquí. I segona, per què... Ho he dit, eh? Si li foto cauré jo. Ja has caigut als ecos de sangre. Adelante, Ratibel. Superviviente. Almenys no he mort. Per què mates els pobres Ratibels? Què dona? Xila rojizo. Vale. Això t'agradarà, t'ho suposo. Jo no ho faig bé, mai. Jo les coses que es tiren no... Vale, mira. Què fot que estic aquí dalt? Que seria tot una polla. Vale. Ahorita, sin querer queriendo, al final hem aconseguit les coses que t'havies deixat tu. Ja contestant, l'he agafat ja. No. L'hem contestant. Estaven allà a terra. On? Estaven aquí. No sé. On estàs tu ara? No sé què he agafat. Uita, fragmento de piedra de sangre, ja podrem augmentar el nivell de l'arma. No, no, però teníem 600 i pico quan he mort abans. Ja n'hi som 4. Han desaparegut? Que bé, no? Prou difícil que no jugui encara ens trobeix el cabron. Bé, bé, bé. Un aquí. Sí, sí, estaven just aquí, si no m'equivoco. I Les rates va, estan està movent. follant en aquella... No serà alguna d'aquestes que se'ls ha pillat i ha baixat a baix? No. És una persona. Bueno, una figura humanoide. Està molt facció. Flor de quan gires el film. Nacimiento Del loco. Que és per guanyar el fidesz. Home, amb aquestes pintes no crec que necessitis gaire coneixement del loco. Puta, que he caigut al final. Ah, no. Està a punt de caure. És l'altre que l'anàvem pujant, Sí. amb aquell moviment càudic que se li dà. I aquí no pot seguir qualsevol persona. Escales. Pues ens quedem a les escales, jo tallaria aquí i seguiria... Sí. Ho Tenim deixaria... dos jocs per anar, cap allà o cap allà, i no sé pas on anem i això que m'he passat el joc, però bueno, així serà més divertit, no? Saber on te vaig. I en el pròxim capítol seguirem explorant aquí les clavegueres. Apa. A veure si trobem els ecos de sangs perduts i si farmegem una mica d'experiència per pujar de nivell. Apa, adeu. Ens veiem a la pròxima. Bones.